I van continuar, i vaig continuar viure, i vaig veure ja que a mi em tocava viure soles, perquè després va passar un temps i jo coneixia una xica en agost i dic, vaig a veure si m'informe d'esta xica, a veure què tal, i dic, Isabeleta. I veia un d'agost que venia a comprar la merla per ací, i li dic, sí, Isabeleta, la morreta, la veu per allà? I diu, ara fa 2 o 3 mesos, diu que s'ha mort d'un càncer en l'estómac. Me caguen, sols, em vaig quedar fet de pedra, però mira, només té que buscar sols el que... I encara més bonico, vam anar en la parranda a tocar allí a agost i quan vaig conèixer, pues, Isabeleta la coneixia, però vaig conèixer una altra xica que venia en ella a dermar al Forcall, que jo vaig anar a xapigar allí aquell any, que li diuen Lolita la guapeta. I li pregunta a Lola, la de Marcela, que viu en agost allà encara, i Lola, veus a Lolita la guapeta per allí? Perquè com havia anat a la parranda, jo li dediquem una cançó, si està, un amic de tibi o tal, això. I fa, diu, va caure un bar més darrere, va trencar la cadena i resulta allò s'ha mort. Jo dic, mare de Déu, senyor, i per mira, és que no hi ha dones per mi, deixem-ho estar. I ja em vaig concretar que a mi em toca la vida estar així, soles. Les seues pretendientes se'n van anar totes, no? I fa, va tindre que la vida, vaig pillar ja, que digues, oi, que pillar amb paciència perquè sóc mismo que em toca així. I així he viscut, ja no vindria res més, i així estic fins avui. Família m'ajuda el que pot i mos ajudem uns altres, i així anem anant, i fins que Déu vull. Que després es va casar Maria Àngeles. Va casar Maria Àngeles, i després va casar Margarita, i la una se'n va a Ibi, l'altra se'n va al Coll, i jo em quedo soles, i soles estic. Soles, doncs tinc a vosaltres, o sigui, por pet, però que la família més això... Però si sempre ha estat sola, vostè s'ho ha fet tot. Jo m'ho he fet tot, perquè què tens que fer? És que la vida, és que quan puguis donar-te compte d'ella, que això, quan et dones compte, és quan hi ha passat un temps que diu, la vida ensenya molt a viure, però saps què passa? Que quan ja saps viure no aprofites per res, perquè t'has ensenyat perquè t'has fet vell, i t'han passat tres torques que t'has ensenyat a viure, claro. I si pots amoldar-te i dius, bueno, pues, si vull la vida la tinc així, vaig a viure la així i no pensar en demà el que vendrà ni el que ha passat. El que ha passat ja ha passat, i el que té que vindre no sabem el que té que vindre. Sí, però a part del caràcter de vostè, que és un caràcter resignat, que una altra persona, no, potser... comença a estar sempre de mal humor i enfadat i rebel·la, i vostè té el caràcter, pese a això, vostè també li ha fet molt l'estar en la parranda, perquè grupo, ha estat sempre grupo, companyia. La parranda i el grup, però el grup més, perquè claro, el més ha viatjat. Si no era segur pel grup, com tenia que veure jo les coses que li feia i perdíssim molt. Tots els anys, pues, com ha estat en el grup. En França era el primer viatge que vam fer, vam anar 3 o 4 viatges a França. Uno no vaig anar jo, uno que van estar en molts poblets, allà està a prop de Suïssa, no sé on diu que van estar, que en aquest viatge no vaig anar jo, crec que és que m'havia d'operar dels ulls o no sé com està, però els altres en tots, en Nims, en Dax. Després vam anar a Inglaterra, al país de Gales, vam estar en Noruega, vam estar en Grècia, vam estar en les Illes Canàries. I tot això, d'on tenia que haver-ho vist jo, si no era segur pel grup. La parranda, doncs, també m'ha fet molt i em fa, passa un rato amb ells, però no m'ha deixat que a Madrid, a mig de pospuesto. I també perquè a vostè li agrada, li agrada... Claro, i és que... Li agrada la música i s'entreté... I després l'ordenador. I després ha vingut el de l'ordenador, que... L'ordenador que també... Doncs també és un entreteniment gran, perquè ara no tinc altra cosa que fer, doncs sí, mira, això de la puntilla, que faig puntilla de bolillos també, que m'ho guanya, ho posem en el llibre de coros i danses de la història, que me l'ha trobat per ahir i l'ha posat també. Ah, sí? Sí, i ja dic, i vaig passant la vida i preocupant d'aprofitar el que tens al dia, que el de demà no saps ni el que vendrà, ni com, ni de quina manera. I si pots viure així, de viure el dia que puguis viure bé, viure bé, poses el que hi ha. Perquè és que la persona, acá 7 o 8 anys, canviem, no mos donen compte, però canviem de situació. No és igual quan naix que quan tens 10 anys, ni quan tens 10 hasta 20, també canvia la persona, i hasta 30 encara més, i així només. Clar, arribes a la vellea, es paguen per viure, i damunt estàs lliure per fer moltes coses, doncs hi ha que aprofitar el que puguis, aunque ja no pots fer molt, però el que es pugui, viure dins de l'edat i del que hi ha. I és el que estem fent. I així n'estem fent fins avui. Claro. No vas a quedar-te en casa a pensar els anys que tens i a queixar-te. I a queixar-te. Si em fa mal estar, si em fa mal allò. Claro. Pues mentre estàs ocupat no te'n recordes. I si pots ser viure i no, que no te'n vegi el d'un altre, sinó concretar-te el teu. Perquè hi ha persona que té algo per viure bé i pensant en el que tenen els altres no aprofita el que ell té. I entonces pues, perds el poc que tu tens. L'altre que tinga el que vulgui, sigui qui vulgui, que utre la seva vida, el seu això. I tu has de viure arreglo el que tu tens. I sempre que puguis conformar-te, viuràs bé. Si no pots conformar, si no hi ha conformació, no hi ha res a fer. I així és la vida fins avui.